Molt bon dia. Molt bon dia, espero que esteu bé i amb ganes d'acció, perquè comença la jornada d'immersió estratègica 2020. Com podeu veure, enguany no hem pogut celebrar aquesta jornada de manera presencial com ens hagués agradat i degut a la situació excepcional que estem vivint, hem optat per fer-ho en un entorn online. En primer lloc, agraïm la vostra proactivitat i capacitat d'adaptació, ja que sabem que és una mica diferent a altres anys. D'altra banda, us volem dir que aquest any heu rebut una caixa a casa vostra. Una caixa on trobareu alguns elements que faran que aquesta jornada sigui la més completa possible. Entre aquests elements trobareu també una petita ampolla de cava. Us aconsellem posar-la a la nevera perquè al final de la jornada farem un brindis en una celebració com Déu mana. Així que poseu el cava a la nevera i prepareu-vos per la jornada que tenim per davant. Amb la millor de les intencions, intentarem fer d'aquest espai virtual un espai interactiu. És a dir, que intentarem que vosaltres pugueu participar des de l'altra banda de la pantalla, escurçant les distàncies i generant interacció en temps real. La manera de fer-ho és molt senzilla. I ara és important que tots seguim aquests passos per poder generar d'aquest espai virtual un espai interactiu. El que us demanarem és molt senzill. Necessitem que agafeu el vostre telèfon mòbil, Agafeu els vostres telèfons mòbils i us demanarem que obriu un navegador, Google Chrome o Safari. Un cop tingueu el navegador obert, recordeu no confondre-us amb el buscador de Google, un navegador d'internet, es trobareu unes instruccions en pantalla per transformar els vostres telèfons mòbils en mandos d'interacció amb la pantalla i els ponents. Us recordem que avui parlarem de tecnologia, digitalització, oportunitats, reptes i innovació entre molts d'altres temes i us recordem també que vosaltres sou els protagonistes. Imagino que a aquestes alçades tots vosaltres ja teniu el mòbil a la mà amb el navegador obert. Jo també vaig a fer-ho mentre us explico. Veureu que és extremadament senzill. Posarem unes indicacions en pantalla, així que, si us plau, punxem aquestes indicacions en pantalla i jo us explico com fer-ho. Teniu dues maneres d'accedir i transformar els vostres telèfons mòbils en mandos d'interacció en temps real. Una és escanejant el codi QR que apareix en pantalla. Un cop l'escanegeu, entreu amb el botó Accés directe i ja estareu dintre. D'altra banda, per si a cas no teniu un lector de QR, us aconsellem que utilitzeu el còdig nexus.sparkup.live. El tornarem a posar en pantalla perquè tothom ho tingui clar, nexus.sparkup.live. En el cas de que utilitzeu aquest link, us agrairíem que féssiu servir el codi que apareix just a sota en el punt 2, E i llatina C, A i B baixa. Amb aquest codi i apretant el botó d'accés directe ja estareu a dintre. Mentre deixo aquesta pantalla uns segons perquè pugueu seguir les passes de la manera més còmoda possible, us explico també que un cop esteu dintre us demanarem que aneu al vostre perfil. Un cop esteu en el vostre perfil, us demanarem també que tragueu la millor dels somriures i us feu una selfie. Si penseu que avui no és el teu dia, si penses que avui no és el teu dia, que has tingut dies millors, o senzillament no et vols fer una selfie, agafa una foto que tinguis a la galeria. És important, ja que tenim una sorpresa per vosaltres un cop acabi aquesta jornada. Així que, si us plau, és el moment de transformar els vostres telèfons mòbils i de fer-vos una selfie. Jo ja ho he fet mentre us estava parlant i ja estic dintre. Vaig a veure quants connectats tenim. Genial, tenim per aquí. Meravellós. Doncs sembla que sí, sembla que ja tenim bastants connectats, sou molts els que us esteu connectant. Genial, ja tenim a més de 93 connectats i augmentant de connexió en directe. Això és genial perquè a partir d'ara, en qualsevol moment, jo us llançarem més ben dit, una activitat que apareixerà al vostre mòbil i podreu interactuar. Donem uns segons més per si hi ha algú que encara s'està a punt de loguejar i ens preparem per la primera interacció. De fet, tingueu els mòbils a mà perquè la disparem ara mateix. Disparem la interacció, la teniu als vostres mòbils mentre hi ha gent que s'acaba de connectar i la interacció diu així. Perfecte, bé que ens tornen a posar el codi per si hi ha algú que encara no l'ha fet i ja passem a la primera de les interaccions. És un núvol de paraules. Així que en aquest núvol de paraules el que us demanen és molt i molt senzill. És, bàsicament, el futur, en una paraula, el futur és.
Penseu en un moment, és moment en aquestes jornades de mirar cap endavant. Mirarem en el present, que per molts ja és el futur, mai més ben dit, però sempre mirant endavant. I en aquest moment en què mireu endavant, m'agradaria que tinguéssiu els vostres mòbils a mà i que gestionéssiu la primera de les interaccions, que ni més ni menys, perfecte, ens unim i podeu començar a posar paraules. La punxarem també en pantalla, si pot ser en pantalla. D'aquesta manera ja podem començar a veure les vostres paraules van apareixent aquí darrere de manera orgànica mentre les aneu col·locant. Us recordo també que cada paraula que rebi uns likes es fa més gran. És a dir, no només posa la paraula que tu tens en ment, sinó també dona-li like a aquelles paraules que ressonen amb tu. D'aquesta manera, posem la pantalla en gran, si us plau, la posem en pantalla, que la gent ho pugui veure. Exacte. I a sota teniu un link per a aquells que encara no us heu connectat i esteu començant tot just ara a disfrutar d'aquesta jornada que tenim per davant, una jornada magnífica amb contingut de valor que, sens dubte, farà la diferència. Us recordo que com més likes rep una paraula, aquesta paraula es fa més gran. Si necessitéssiu dues paraules, les podeu ajuntar amb un punt. D'aquesta manera, d'una manera molt senzilla, podem veure quina és la visió de futur en aquesta jornada interclúster que tenim per davant. Bé, tanquem en breu, tanquem concretament ja. Tanquem la imatge i podem veure aquí quina és la imatge que ha quedat i com veieu el futur. Són conceptes magnífics. Tenim conceptes grans que apareixen en moltes votacions com sostenibilitat, resiliència, innovació, però en tenim d'altres com col·laboració, democràcia, puntualitat, ganes, valor, emoció, incert, també, per què no dir-ho, il·lusió, resistència, col·laboració, igualtat, empatia, flexibilitat, dades, emocionant, valors, adaptabilitat, sí senyor, màgia, somni, magnífica, magnífica visió de futur, és la que compartiu i estic segur que amb aquesta visió aconseguirem moltíssimes coses, començant per avui mateix. Però abans de començar, ens agradaria, si us plau, que algú inaugurés aquesta jornada. I qui millor per fer-ho? Ja que estem en un estudi, en un plató de Granollers, qui millor per fer-ho? Estem al plató Roc Humbert de Granollers, qui millor per fer-ho que l'alcalde? Amb tots nosaltres, Josep Mayoral. Endavant! Tot seu. Molt bon dia a tots i a totes. M'agradaria poder-vos dir benvinguts a Granollers. Em toca dir-vos benvinguts des de Granollers. Avui no podeu estar aquí, no ens podeu acompanyar, però estic convençut de que les nostres places i els nostres carrers seran objecte d'una visita de seguida que pugueu. La ciutat està fantàstica, ho podreu veure, els nostres comerços, els nostres restaurants, els nostres bars us esperen i us necessiten. Estem en temps en què tots ens necessitem a tots. Estem a Granollers, estem a Roc Humbert. Roc Humbert és una antiga fàbrica tèxtil que va estar funcionant des de principis del segle passat fins a finals del segle passat, 90 i escaig anys de vida. En aquesta fàbrica hi han treballat 15.000 persones. Jo estic convençut que tot el que fem aquí sempre té la mirada, el suor d'aquestes 15.000 persones que van donar vida en aquest espai. Granollers, ciutat industrial, i Granollers, ciutat que sempre s'ha sapigut també reconvertir. Aquesta fàbrica n'és un exemple. El tèxtil va començar a minvar a finals dels 70, als 80 van viure una crisi enorme, i aquesta fàbrica es va tancar i avui ja no produeix teixit. Avui és una fàbrica en la que conviu l'art, el món audiovisual, en definitiva, una fàbrica que ha sapigut trobar la seva nova activitat econòmica. Avui treballen aquí 200 persones que estan generant, per exemple, empreses del món audiovisual, o bé indústries culturals, o bé espais vinculats a tot el que seria la cultura popular i tradicional. Espai actiu. Aquest any no, però en un any normal per aquesta casa hi passen 350.000 persones, molta gent. És l'exemple d'una activitat econòmica sempre en canvi, que ha estat capaç de ser un nucli industrial potent i que avui és aquesta fàbrica de les arts, aquesta fàbrica del coneixement. És un bon exemple per al món que estem vivint avui. Tenim el risc de quedar atrapats en el dia a dia. El dia a dia és molt feixuc, no són bons moments. És imprescindible la mirada llarga. És imprescindible posar l'horitzó
com a objectiu. Per això és important parlar en termes d'estratègia. Aquesta ciutat ho fa i vosaltres, els que esteu en aquestes jornades, esteu fent exactament això. Mirada llarga, superar el dia a dia. Hem de resoldre els problemes quotidians, sens dubte, però també hem de saber cap on hem d'orientar els camins per tal de garantir un futur millor. I també compartim amb tots vosaltres, aquesta ciutat comparteix amb tots vosaltres, la importància de tenir una musculatura econòmica ferma. Granollers és una ciutat amb una indústria potent, també amb una bona capacitat de serveis. No hi ha futur sense una economia forta. Ho sabem en una ciutat que té el mercat documentat des del segle XI. Aquesta és una ciutat de mercat, una ciutat que té en el seu codi genètic l'activitat econòmica. Per això ens plau que estigueu aquí. Compartim aquest compromís i sabem que per surar, per seguir endavant, per fer un país competitiu, és fonamental el que les nostres empreses, les nostres indústries tinguin el camí ben marcat. És l'exercici que feu avui. I ho feu des de la suma, que és una altra de les característiques essencials. No hi ha futur sense generar aquests espais per compartir experiències, per fer una mirada cap al futur, però a partir de la interacció, de la capacitat de trobar-nos o la capacitat de generar discursos col·lectius. Aquestes jornades són molt importants. El futur d'un país l'escriu també i molt la seva indústria, els seus serveis, la seva activitat econòmica. I nosaltres hem d'explicar a tothom que la millor manera és el treball en clústers, que vol dir el treball conjunt, el debat, la reflexió, el compromís col·lectiu, perquè ningú, cap de nosaltres, se'n sortirà sol. Ni cap ciutat, ni cap empresa. I per tant, encantats de tenir-vos aquí, i encara més quan conec i sé que hi ha empreses, moltes empreses a la ciutat que estan compromeses amb aquest treball i que formen part dels vostres clústers. Que tingueu una molt bona jornada. Us esperem a Granollers, us esperem passejant pels carrers i les places de Granollers, us esperem també en les nostres indústries i els nostres serveis per fer junts un país millor. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies i en primer lloc volem agrair a l'alcalde que ens hagi donat la benvinguda i com bé deia en Josep Mayoral que junts construïm un horitzó més llunyà. D'aquest aspecte i d'altres aspectes parlarem amb tots els presidents dels clústers a qui rebrem aquí en breus moments. Però abans hem pensat que era bo tenir un feedback previ, així que agafeu els vostres telèfons en mà perquè anem a fer una de les interaccions. Disparem la interacció, és moment de que dongueu la vostra opinió. Recordeu que vosaltres sou els protagonistes
protagonistes. I penso que aquí tenim els presidents dels clústers amb els ulls més oberts que mai per veure quina és la vostra opinió. Endavant amb la interacció que ve ara, si us plau la posem en pantalla, i diu així: quins aspectes dels que aporta el clúster valores més positivament en aquest moment? Recordeu, a baix teniu un petit link per a aquelles persones que encara no hagin transformat el seu mòbil en mandos d'interacció amb la pantalla. És aquest el vostre moment. Hem implementat, gràcies a la tecnologia, un espai virtual interactiu on vosaltres sou els protagonistes. Així és que ara mateix estem ja a punt de rebre els diferents presidents dels clústers que han fet possible aquesta immersió estratègica interclúster mai més ben dit. Posem els resultats en pantalla, tanquem els resultats, veiem quines són les imatges i mentre van entrant tots els diferents presidents dels clústers. Deixem uns segons més, veig que hi ha votacions cada vegada més i podeu veure que la més valorada és networking, seguida de coneixement, seguida de visibilitat i en últim lloc tenim formació. Segurament totes són més importants del que pensem, així és que aquesta és la visió. I aquí tenim els presidents del clúster veient quina és la vostra opinió en directe de quins aspectes valoreu més positivament en aquest moment. Moltíssimes gràcies, podem connectar en plató, gràcies per la vostra interacció, per la vostra proactivitat. Aquí estem, aquí teniu els diferents presidents dels clústers, passo a presentar-los en un moment. En primer lloc tenim a Raimon Bagó-Mons, president del clúster Food Service i director general de Sears Food. Un plaer tenir-lo amb nosaltres. Molt bon dia. Al seu costat tenim a Esther Izquierdo Martínez, presidenta del CCEC i sòcia d'ARC BCN. Armengol, Enros, Consultors i Associats SLP. Bon dia. Un plaer tenir-te aquí, Esther. Al seu costat ens trobem a l'Artur Costa Barres, ni més ni menys que el president del Packaging Cluster i director general de PAIMSA. Un plaer, moltíssimes gràcies per venir. Bon dia. I finalment, a la banda més llunyana de mi, però pròxim igualment, tenim el Álvaro Bailo, president del clúster Innoví i director general de Jovei Camps. Bon dia i benvinguts. Bon dia. Mireu, avui estem aquí, tenim algunes preguntes per vosaltres amb la idea de poder anar una mica en la línia que ens comentaven els nostres telespectadors o els participants en aquestes jornades immersives. Jo penso que la millor manera és que fluïm una miqueta, més que preguntar-vos una a un cada cosa. Anirem traient temes, tots parlant una mica del mateix, així que estic segur que trobareu la vostra oportunitat de compartir el vostre punt de vista amb tota la gent, les més de 100 i pico persones que tenim connectades en streaming, o més de 200 crec i tot. Així que seguim. La primera pregunta que faig, i a veure qui s'anima, és quina valoració feu de la col·laboració interclúster? Sabem que aquesta jornada està feta a partir de la suma, o sumar multiplica, no? Pensem. Quina valoració feu de la col·laboració interclúster? Quins aspectes s'haurien de potenciar o preteneu potenciar amb aquesta col·laboració? Mirades... Tothom ha mirat a mi, Bé, jo, si em permets, abans de contestar les teves preguntes, allò que diu aquí és la meva càmera, la del botó vermell, no? Ah, exacte. Dic que abans de contestar les teves preguntes, endavant. Jo crec que em permetràs que pugui donar les gràcies, dic en primer lloc a l'alcalde, que ens hagi vingut a donar la benvinguda en aquest espai, que de fet jo soc proper, soc veí d'aquí de Parets i no coneixia ni sabia que aquí hi havia un plató de televisió. No? Per tant, agrair a l'alcalde de la ciutat de Granollers. També agrair a Débora, de 3D Click, i perdoneu que personalitzi amb ella, però tinc entès que per culpa seva estem avui aquí, perquè és la que ens va dir o ens va dirigir a poder estar en aquest espai. Débora, suposo que deu estar connectada, gràcies. I després també als cluster managers, perquè jo crec, i els seus equips, perquè crec que sense la seva, anem a dir, professionalitat i el seu esforç, perquè em consta que això no és fàcil de fer. D'això puc donar fe, que els cluster managers han estat a la punta de llança perquè tot això sortís. Per tant, jo crec que és agrair-los i espero que tot això vagi bé, no? I que les 400 persones que crec que entre avui i demà estaran seguint aquesta immersió compleixin les expectatives que s'hem creat. Per tant, la pregunta quina era? Genial. Mira, la pregunta que comentàvem és quina valoració feu d'aquesta jornada interclúster i quins aspectes són els que voleu potenciar amb aquesta unió, per així dir-ho. A veure, jo crec que la valoració la farem un cop acabem, no? Perquè, en certa manera, m'imagino que la pregunta va més dirigida... La idea, la visió, amb quina visió o amb quina missió heu emprès aquesta idea? A veure, els meus companys saben que tinc una visió bastant, anem a dir,
D'experiència, experiència per què? Perquè que és el 7è any que porto de president del clúster. Estic des de la fundació del clúster de Packaging l'any 2012. Jo sobre la meva empresa, com us he dit, soc director general de Païnsa, del grup Carinsa, estem a 4 clústers, per tant tinc una visió bastant transversal i en quant a l'experiència. Jo crec que la relació interclúster no és nova d'ara, ja fa molt de temps que es fa. El que passa que crec que s'ha fet més d'una manera, i em permetreu que utilitzi un tema d'estratègia més B2B, en el sentit de dir, escolta, anem a preparar, jo sóc el clúster, una cadena de valor en el qual hi ha un client, proveïdor, aquestes són les meves necessitats, que em pots donar aquestes necessitats, o al revés, jo tinc aquesta oferta, quines necessitats pots cobrir. Jo crec que ara, una de les coses, i aquí ho veurem, i és una mica dels objectius, seria passar de cadena de valor a el que seria ecosistema. Què vull dir amb això? El que diem ecosistema és la interacció que pot existir quan ajuntem les cadenes de valor, i aquí ho hem fet. Per primera vegada estem juntant d'una manera diferent aquestes 4 cadenes de valor amb la representació d'aquests 4 clústers. Per tant, jo crec que variarem una miqueta aquesta estratègia B2B, passarem a una estratègia de B2B2C, és a dir, posant el consumidor final al centre. Per tant, ja sé que hi ha clústers que igual el consumidor final no l'hem de pensar com una persona, sinó a vegades pot ser un servei, però jo crec que és important donar aquest salt dintre de la cadena de valor i anar a parar el que seria l'ecosistema. I la segona pregunta era... Sí, amb això? Has respost bastant bé al tema. Has deixat clar que el que s'ha de generar és un ecosistema, que el client ha d'estar en la part central, ja no és un B2B, és un B2B2C, és a dir, és un junts cap al client per donar aquest servei. Crec que ha quedat bastant clar en aquesta primera d'això. Els aspectes a potenciar crec que són aquests que has comentat, el de posar el client al centre, amb la qual donem la resposta per més que tancada. Si algú de vosaltres vol aportar alguna cosa, ara és un bon moment, però recordeu que tenim preguntes per tots. Crec que una part de la funció del clúster és el coneixement i ser plataformes de coneixement. En la mesura que obrim i que són més clústers que no només el nostre, sinó que podem obrir amb altres clústers, fomentem tota aquesta part de coneixement i de transversalitat de coneixement. I en la mesura que avui surtin idees i que algú se'n vagi amb alguna idea, jo crec que ja han fet la feina. Jo n'estic convençut, veient el contingut que tenim i tota la preparació, estic convençut que això inspirarà a més d'un. Em sembla que volies parlar tu, Esther. Sí, però va lligat bastant amb el que deien ells. Jo crec que, com deia l'Artur, portem molt de temps ja fent-ho i jo crec que ens ajuda també i ajuda els cluster managers i els seus equips a que fer-ho de forma conjunta ens poden oferir, en els que som socis, més valor afegit, i ens poden oferir més serveis que d'una altra manera potser els hi costa més. Jo penso que això també és positiu per totes les empreses que en som sòcies. Sí, la veritat és que no m'esperava menys que anéssiu bastant alineats en tota aquesta línia, ja que esteu junts aquí, però agraeixo que puntualitzeu algunes cosetes. Anem a per la següent pregunta, que com bé dit és oberta i tingueu la llibertat de comentar el que vulgueu, és el vostre espai, així que endavant. En un moment com l'actual, quines accions haurien d'impulsar els clústers per donar suport a les empreses que en formen part i, evidentment, al sector en general? Jo sempre us miro a veure quines són les mirades. No t'acudeixo començar tu, Raimon, et toca tu, que encara no has parlat. Amb el que t'agrada? Tot teu. Bé, bon dia, doncs. Em toca a mi aquesta. Bé, a veure, jo crec que va per barris perquè, evidentment, el clúster el que ha de fer és intentar de donar... ha d'intentar de donar servei als associats sector que el conformen. Per tant, amb la situació que estem actualment, doncs, evidentment, crec que les visions són diferents. Hi haurà clústers que podran encara seguir amb el que jo crec que estava en la majoria de clústers, que era amb donar molta perspectiva a mig llarg termini, perquè hi havia un recorregut molt potent i més o menys hi havia, tot i que hi ha molta innovació i alguns canvis disruptius en alguns clústers, però els mercats més o menys estaven bastant definits de la manera en què anaven les coses. Per tant, hi havia molt de projecte de coses a 3 anys vista, 2, 4, molt de futur. Hi haurà una altra sèrie de clústers que, donada la situació actual, que jo crec que tot ara, ens agradi o no, s'ha de banyar amb la situació actual, doncs hauran de pensar en ajudar al sector, a les empreses, amb projectes, amb ajudes més a curt termini, perquè les seves prioritats han canviat. Per tant, crec que en funció de cada clúster haurà d'adaptar-se una mica en funció de la situació del seu sector i de la situació dels seus associats.
alguns hauran de fer uns canvis molt importants per mirar d'aportar ajuda i solucions a curt termini, des de punts dramàtics, alguns només per mantenir les empreses, i altres segueixen perquè no estan tan afectats, que han de seguir innovant, han de seguir pensant abans a anys vista i més enllà. Per tant, jo crec que va per barris. Clar, moltíssimes gràcies, Ramon. Com bé comentes, cada cas és un món i hi haurà diferents estratègies en aquest mateix moment actual, tenint en compte la situació que estem vivint. Molt bé. Jo voldria, si permets... Sí, home, i tant. Permís el temps total. Quant temps tenim? Jo et tallo, no pateixis. No, és que escoltava, té molta raó en Raimon amb el que diu. Jo una mica explicaré, crec que la teva pregunta anava dirigida que hem fet com a clúster en aquesta situació. Jo haig de dir, em perdoneu l'expressió, jo crec que tothom ens ha agafat amb els pixats al ventre, perquè ningú s'esperava, encara que escoltàvem, allà a segons quins llocs d'Àsia que estava passant alguna cosa, però no ens ho acabem de creure. Bé, jo crec que, mira, en el clúster de packaging, una de les coses que nosaltres tenim, com tots els clústers, un pla d'activitats anual. Aquest any, a part de tenir que variar aquest pla d'activitats, una cosa, a part de fer-la presencial, fer-la online, hem fet més de 60 activitats, dels quals em penso que el 70% han estat des de febrer fins a maig. Què vull dir amb això? Ja hem estat al costat del nostre associat. També el sector del packaging ha tingut la sort, no perquè ho hagi fet bé o malament, sinó perquè li ha tocat. És un sector molt transversal i hi ha sectors que han pujat. Però jo crec que el que hem d'avaluar, més del que hem fet fins ara, és el que hem de fer a partir d'ara. Per tant, a partir d'ara jo soc una persona optimista, els que em coneixen, després ets realista davant de la situació, però jo crec que hem de fer front en el punt de partida. Com més ens plantegem com ens posem a la casella de sortida i ho preparem abans, molt millor. Una ajuda pot ser això que s'ha publicat, crec que des d'Europa, no recordo, però hi ha un fons, no sé si es diu Fons Generation o alguna cosa així, que em penso que està dotat amb més de 140.000 milions d'euros. Jo crec que ja hem de començar a plantejar, i em penso que aquesta quantitat és la que gestiona Espanya. Per tant, jo crec que també com a clúster el que hem de fer de pont amb les administracions i els nostres associats perquè puguin tenir accés a aquest tipus de finançació. Jo crec que, i com més aviat ens ho preparem, perquè al final és la presentació de projectes transversals. Per tant, jo crec que això és important que ens anem preparant ja per aquesta... Jo penso que lligat amb això el clúster té dos papers aquí, fer d'actors i d'impulsors de noves idees i de noves propostes, i després fer de canalitzadors de tots aquests projectes que des dels governs ja s'estan recollint tot d'idees per tal d'ajudar, com deies tu, Artur, a les empreses a que arribin i puguin arribar a aquest finançament, sobretot en aquelles petites i mitjanes que a vegades són les que els costa més arribar, perquè a vegades les grans ja tenen altres mitjans i altres vies de fer-ho, i les petites i mitjanes costa més. Genial. Seguim amb preguntes, van totes en la mateixa línia, perquè al final és la temàtica que penso que importa més ara. Disparo la pròxima, que diu parlar del que representa la immersió estratègica pels clústers. Álvaro, si et sembla, jo aquesta vegada te la dirigeixo tu, que et veig aquí en un raconet, tot teu. Bueno, jo crec que, com deia també el meu company, al final tots els clústers treballem amb tallers de treball i un dels tallers més importants és el que estem fent avui, que és la immersió estratègica. És el moment de reflexionar, d'obrir finestres, de veure reptes de tota la cadena de valor i veure realment què es pot fer i quines idees surten. I després hi ha una altra part important de les immersions estratègiques, que és la part de networking. I la part de networking, que també sortia, em sembla, a l'enquesta, jo crec que amb les circumstàncies que estem es perd una miqueta. Encara no ens han inventat el cafè digital, que és el que va bé per fer una part del networking. No tenim cafè digital, però sí tenim unes sales obertes. Ara, quan acabeu, donaré les explicacions perquè la gent pugui fer networking en aquest nou ambient i més tenint en compte que, sens dubte, era la prioritat absoluta de moltes de les persones que ens tenim a l'altra banda de la pantalla. Genial que comentes. Jo crec que en el fons el que busquem és coneixement, idees i networking. Al final són les tres coses que tots busquem amb aquestes immersions. Jo afegiria només que la jornada aquest any és especial, com deies tu a l'inici, hem decidit juntar-nos 4 clústers per poder, llavors esperem que tingui molt d'èxit, que els nostres socis ho puguin aprofitar i que a més es converteixi com un referent en l'ecosistema clústers i que per tant cada any la puguem tornar a repetir. Jo crec que els nostres socis haurien de valorar això, la possibilitat d'interactuar i d'aprendre aquest coneixement no només del propi clúster en el que
estem, sinó de la resta. Sens dubte, per augmentar aquesta visió de la que estem parlant, veure opinions no pròpies del nostre propi clúster, sinó de clústers conjunts, ens poden ajudar molt a ampliar aquesta visió i, com bé deia l'alcalde, mirar horitzons més llunyans. Permets? Jugo la mà, és que No sé si permetre't ja, si vols que no, és broma, endavant, tot teu. Estic acostumat al Teams. Aixeca la mà, també funciona aquí. No, diria, no sé si ho he explicat abans, però és que ahir em donaven una dada de que hi havia 250 sol·licituds de reunions i no sé si hi havia només un 10% d'acceptada. Animo a la gent a acceptar aquestes reunions, d'això que estaves parlant. Sí, de fet, ara donaré les indicacions. Per tant, jo crec que això ho hem de fer. Si hi ha algun problema, doncs els cluster managers us poden ajudar. Perquè es tracta d'això, es tracta, i la immersió estratègica en networking, i sempre hi ha alguna cosa a escoltar. Igual estic dient això i sóc jo el que tinc que acceptar una reunió, però ho faré, t'ho prometo una vegada. Això n'estic convençut. De fet, qui vulgui una reunió amb qualsevol de les persones que tenim aquí, aquest és el moment i en breu us indico com fer-ho. Genial. Seguim amb el tema i ja us dic, estem ja gairebé a l'última pregunta i diu, la situació actual dels sectors, com es posiciona el clúster en aquest moment? De fet, l'heu respost bastant bé, així que disparo una pròxima pregunta i aquesta vegada tinc la sensació que parles tu, Així que parlem aquí i ja ens lliguem amb aquesta pregunta que acabem de fer, de la situació actual, quin posicionament té el clúster i quins nous objectius marcats de cara a futur. Com bé dèiem, tot això és un moment d'innovació, juntar els 4 clústers, el fer això interclúster ja és un pas de futur, i com bé deies tu, Esther, probablement això sigui un referent que vagi marcant i que tregui i es quedi per sempre. Sisplau, tot teu, endavant, Raimon. Bé, doncs em toca a mi. Perfecte. Bueno, sempre hi ha la tècnica de mirar l'Àlvaro i l'Àlvaro encantat pren la paraula. L'Artur. Ai, perdó, l'Artur. Bé, a veure, jo, així com l'altre, contestava una mica en genèric amb tots els clústers, doncs aquí, com que va per sectors, evidentment me reafirmo amb el que deia abans, que en funció de cada sector s'hauran d'aplicar uns objectius de clúster o uns altres. En el nostre en concret, el del food service, doncs, com tots coneixeu, és un sector realment molt tocat. I a banda de ser molt tocat, és un sector que no és fàcil de portar-li solucions per donar de la seva dimensió, té una dimensió molt potent, dins del PIB de Catalunya, i a banda té una dispersió també molt gran. I per acabar-ho d'ajudar, doncs, les empreses que conformen aquest ecosistema, que parlàvem ara, són molt diverses. Per tant, és difícil trobar una solució, no podem trobar un rescat com el món de l'automòbil, per dir-ho així, o no podem fer segons quines coses, o si més no s'han plantejat mai, no? Perquè és un sector que està molt acostumat a treure's ell les castanyes del foc. Ara al clúster, què estem intentant de fer? Bé, primer estem intentant de mantenir aquesta proximitat, que creiem que és molt complicada, i estem intentant que no siguin, i em sap greu de dir-ho, però només paraules buides com estem sentint tot el dia, que si hem d'anar junts, que si hem de ser solidaris, que si hem de fer moltes coses, però entre elles hem de pagar seguretats socials, hem de pagar impostos i hem d'intentar que les empreses no tanquin. Per tant, amb el clúster que ens hem trobat ara en un punt, 2 coses importants, diria jo. Una, seguim treballant internament amb un munt de propostes, d'activitats que, evidentment, com tots hem hagut de fer online, però que tenen una molt bona acollida, pensant per això més al mig termini, curt termini, que no pas com els projectes que podrien tenir engegats fa un any o fa 2 anys, que eren projectes d'una molt alta volada a llarg termini. Perquè entenem que el que la gent necessita ara és veure com es pot sortir d'aquest forat on estem ara per intentar d'arribar a l'any que ve, perquè quan més bé, més forts puguem arribar l'any que ve, doncs llavors entenem que la gent ja podrà tornar a anar a agafar projectes de més llarga volada. I l'altre, que és un tema que, com dic, no ha estat mai vocació del clúster, ni era l'intenció, però ens hem hagut de posar una mica a intentar d'ajudar el sector i hem intentat estem fent converses amb l'administració per tal d'intentar explicar-los, fer-los entendre que s'han de buscar solucions creatives, imaginatives, en col·laboració, i que això no es pot arreglar
només des de la part pública o de la part privada, sinó que això ha de ser les dues. I aquest rol, que normalment no l'hauríem de fer, perquè no l'hem fet mai, perquè nosaltres no som associacions gremials, per dir-ho així, sinó que el clúster està per donar ajuda a les empreses per ser més competitives, per crear valor, per crear networking, per fer projectes, doncs en aquest paper que tots ens toca fer coses diferents perquè les situacions són diferents i no podem agafar el manual, també ens ha tocat ara una mica i l'hem de fer. Jo agraeixo molt el que has dit, no? De que amb paraules la cosa no se soluciona. Agraïm molt que els clústers no només s'omplin de paraules, que són molt boniques, de moments solidaris i de tots junts cap endavant, sinó que ho passi a les accions. Accions concretes, sempre amb aquesta doble visió del públic i del privat, assessorant a tota la gent que pertany al seu clúster amb les millors opcions que tenen en aquest moment donat, com bé deies, a un curt termini, que és precisament el que ara mateix podem assimilar. Estem arribant al final, se m'ha fet curt això, sé que teniu moltes coses per compartir, però penso que potser sí podríem donar-vos l'oportunitat de dirigir una última frase al vostre clúster, ja que tenim a més de 400, m'han comentat, més de 400 persones connectades dels diferents clústers. Si voleu donar un missatge propi als vostres clústers, doncs aquest és un bon moment, un missatge curt, un missatge de salut, el que vulgueu. Comencem per tu, si et sembla. Doncs endavant. Aquesta càmera és la teva, tot teu. Pues, com a últimes paraules, aprofitem el dia. Com deia l'Ester al principi, jo crec que és un moment que hem obert el clúster amb altres clústers. Som un munt de gent escoltant i tenint bones presentacions. Aprofitem el dia, el nostre clúster és innovació. Pues, busquem innovació, busquem noves idees i aprofitem el dia per treure bons coneixements. N'estic segur que així serà. Tot teu. Artur. M'has deixat sense paraules. No m'ho crec, va, dispara. Bé, doncs, aviam, una mica també seria la relació, aprofitem aquests dos dies. Jo sempre dic en les immersions que perdem la vergonya, ens obrim i compartim. I si pot ser, compartim casos d'èxit, perquè els que no ho són no aprendrem res més a no tenir èxit. Per tant, només escoltem i compartim aquests casos d'èxit. De les últimes grans innovacions que hi ha hagut al món, mai s'han fet sols. És a dir, no ha sigut un desenvolupament intern des de la pròpia companyia, sinó que ha sigut col·laboratiu. Per tant, jo crec que la innovació col·laborativa avui en dia és necessària i aquests 2 dies és una oportunitat molt gran per poder-ho dur a terme. I bon dia a tothom. Genial. Bueno, doncs jo, des del nostre clúster de l'energia eficient de Catalunya, pensem que estem en un bon moment, perquè, com sabeu, tenim un problema que és el canvi climàtic. Per tant, animo a tots els nostres socis que aprofitem la sinergia amb els altres clústers per començar a actuar. Perquè, com ho deia, sigui per el tema de la crisi, que evidentment ens ha afectat a tots, però tenim molts reptes i moltes oportunitats i el que hem de fer és actuar, perquè amb les paraules només i les bones intencions no ho aconseguirem. I em sumo als agraïments que deies tu al principi, Artur, perquè gràcies a tots els que han participat en aquesta organització de l'esdeveniment, doncs avui estem aquí. Genial, moltíssimes gràcies. Bé, doncs jo només dir que en línia amb el que he estat parlant, o que jo comentava, el que demanaria és, amb aquesta interrelació de clústers, que al final és això, és treballar conjuntament, que es mirés de posar el foco. Crec que avui dia, ara, en els moments que estem, és molt més important la velocitat que la perfecció. Necessitem solucions petites, encara que sigui, però èxits petits cada dia, concrets, i que, per tant, totes aquestes reunions que fareu ara, a veure si us aixequeu, encara que sigui amb un petit acord, que no pas un possible acord gran d'aquí un any o d'aquí 2 anys, perquè ara la velocitat és primordial. Gràcies. Sàvies paraules. La veritat és que sí. Us agraïm plenament que hagueu vingut aquí, que hagueu fet això possible, no només venint aquí, sinó amb tot el treball previ, amb tots els mànagers, amb tot plegat. Sabem que això és un bon enrenou i estem segurs que tindrà un bon fruit. Moltíssimes gràcies. Merci. Gràcies. Moltes gràcies. I ara sí, senyors i senyores, seguim. Com bé comentàvem, i ara és el moment, i hi ha un moment en què podeu generar trobades.
Podeu generar trobades, així és que podeu fer-ho al costat, és a dir, a la vostra pantalla, a l'esquerra de la pantalla, d'aquí podem anar despejant la sala, a l'esquerra de la pantalla trobareu uns icones. En aquests icones veureu que podeu agendar el que serien reunions online. És a dir, que aquest és el moment de ser proactius, desbloquejar-se digitalment i, sobretot, fer el màxim de reunions possibles. És també un bon moment, és un moment magnífic perquè estigueu proactius, perquè perdeu la por a la digitalització i perquè seguim endavant. Veig que en pantalla us han posat una imatge. Bé, és una imatge a la que ara tornarem i els presento, intentarem fer un joc interactiu. Una mica per trencar el gel, un cop dit que està a les vostres mans, i mai més ben dit, a les vostres mans, al ser proactius. Com bé comentava, no fa falta tancar el gran tracte de la teva vida, però potser dir hola, veure qui està connectat. Són més de 400 persones que tenim seguint aquesta jornada d'immersió estratègica en directe. Així que us animem plenament a anar al menú que teniu a l'esquerra de la vostra pantalla i començar a investigar. Però abans de fer-ho, però, també us invitem a viure una experiència. És un moment divertit que hem pensat que podria estar bé per eliminar aquesta distància que suposa a vegades la pantalla entre nosaltres i vosaltres. Punxem una imatge en pantalla i seguiu les meves instruccions. Aquí a la pantalla veieu algunes imatges representatives del moment propi que estem vivint. Els demanaré el següent. En primer lloc, m'agradaria veieu que teniu imatges diferents. Per una banda, tenim unes imatges de color rosa i unes imatges de color blau. M'agradaria, si us plau, que agaféssiu el vostre dit i poséssiu el dit a sobre d'una imatge de color blau. Escolliu la imatge en blau que més us agradi o que més us representi en aquest moment o que senzillament la que vulgueu. Poseu el dit a sobre d'aquesta imatge en color blau i, evidentment, arribat en aquest punt, podem pensar que heu sigut influenciats, que hi ha imatges molt més sutils o molt més agradables com una tombona i unes palmeres que un virus de coronavirus. Així és que possiblement molts hagueu escollit una. Anem a fer una cosa. Perquè això sigui totalment lliure, ens anem a moure. Dono per suposat que ara mateix estàs davant de la teva pantalla amb un dit a sobre de la teva pantalla en una imatge de color blau. Et demanaré que et moguis a la dreta o a l'esquerra fins la imatge de color rosa més propera. Recorda, mou-te a la dreta o a l'esquerra cap a la imatge rosa més propera al teu dit. Imagino que ara mateix tots us heu mogut, esteu movent, esteu omplint de ditades la vostra pantalla de l'ordinador i teniu el dit a sobre d'una imatge de color rosa. Perfecte. Ara tenim el moment de moure'ns amunt o avall. És a dir, mou-te amunt o avall fins la figura blava més propera que tinguis. Recorda, mou-te amunt o avall fins la figura blava més propera. Entenc que ara mateix tots teniu el dit índex en una de les figures blaves. Res a veure a la que havíeu escollit en un primer moment. Genial, seguim, perquè ara toca moure's en diagonal. Des de la figura blava on esteu, us demanem que us mogueu en diagonal cap a la figura de color rosa més pròxima al vostre dit. Us moveu en diagonal cap a la figura més pròxima al vostre dit. Genial, ara mateix teniu el dit en una figura de color rosa. I anem a fer un últim pas per si encara hi hagués algú que pensa que podríem girar-ho una mica més. Aquesta vegada ens mourem cap a baix o cap a la dreta. Recordo, cap a baix o cap a la dreta, cap a la imatge blava més propera. Recordeu, podeu moure-us cap a baix o bé cap a la dreta, cap a la imatge blava més propera. Arribats en aquest punt, punxem imatge general meva pròpia. Exacte, arribats en aquest punt, ara teníeu el dit en una de les imatges. Tornem a posar la imatge i recordeu quina és la imatge a la que teníeu el dit. Recordeu, posem la imatge en pantalla, teniu totes aquestes imatges, teniu el dit en una d'elles, l'última imatge a la que heu arribat amb el dit, tanqueu els ulls, és un moment de tancar els ulls i de visualitzar aquesta imatge amb el màxim de força possible. Tanca els ulls, no perdis l'oportunitat de viure aquesta experiència en primera persona. Sé que estàs a casa teva, a l'oficina o allà on siguis. Tanca els ulls i concentra't en aquella imatge. Comptaré fins a 3, en el moment en què arribi el 3 vull que obris els ulls. Així que ara, amb els ulls tancats, comencem a comptar. 1, 2, 3. Obre els ulls i digue'ns, és aquesta la teva imatge? Imagino que sí, perquè és un moment d'èxit, és un moment de mirar cap al futur, és un moment de mirar cap al futur juntament, conjuntament i generar aquesta visió d'èxit i ampliar els nostres horitzons. Però també, com comentàvem, és moment de ser proactiu i de començar a moure'ns. Recordeu que a la vostra esquerra teniu ni més ni menys el menú on podeu agendar tantes cites com vulgueu. També us recordem que aquesta jornada consta de 2 dies. Avui compartim tots des d'aquest espai a Granollers
Granollers i demà tindreu un espai específic per cada un dels clústers. Així que anem en marxa, agraïm la vostra predisposició i ara arriba el moment del primer ponent. Recordem que tenim uns ponents magnífics i amb tots nosaltres aquesta vegada tenim un ponent que ve a parlar d'un tema interessant. De fet, la seva ponència es titula Viure en temps interessants. Reflexions al voltant d'una societat en plena transformació. Ell ve a compartir-nos una visió privilegiada i estratègica geopolítica del moment actual que estem vivint, que estic convençut que no deixarà a ningú indiferent. Amb tots nosaltres rebem l'editor del The New Barcelona Post i president en Chief Executive Officer de Giró Consultants. Amb tots nosaltres, Jaume Giró.